Això està així de clar. L'urbanitzador ja va mostrar la seva disposició de no acabar-ho. I nosaltres diguem, si no ho tens que acabar, el que anem a fer és executar l'aval. Ante nosaltres aquesta postura per part municipal, vingueren els urbanitzadors i diuen, feu una valoració, que ho han fet els tècnics, val tants diners. Que per cert, jo crec que a la setmana que ve potser ja comencen les obres, per acabar-ho tot. Depositaren els diners per no executar l'aval. Això ja és una cosa interna de l'empresa urbanitzadora, ens han depositat els diners i en base a això s'ha adjudicat unes obres a un... Estan els diners ja ingressats? Sí, ja està també... I ara, a la setmana que ve ja es començaran, ja per acabar-se tot, i així ja acabem en els 5-2 es queda tot arreglat. Però jo sí que li adelante, que està alrededor de tot el que tenim en diners ja en pressupost, calculen que potser uns 300.000 euros, que ja li vaig adelantar, que uns 300.000 euros per acabar, que ja està el compromís del president de la Diputació perquè ens doni la subvenció. Aquest és el cost real que al final valdrà. O sigui, el que n'hi ha ara per adjudicar en la següent tramo d'obres, i a part d'això, calculíem uns 300.000 per acabar-ho tot, interior i exterior, tot. Sí, senyor Sant Juan, però si recorda, l'equip de govern ens dia 300.000 euros i l'enginyer ens dia 600.000. Entonces, la diferència és el que no teníem clar i el que ens digué que ja li vaig dir jo que pràcticament eren uns 300.000, ja li vaig avisar jo. Quin era el cost? Perquè ells estaven duplicant, en el número de comptes duplicaven una cosa que no corresponia a l'Ajuntament, que li corresponia a la Generalitat.